Hola, ¿qué tal? Y anem a fer un anàlisi en este vídeo del desfile del dia de l'entrada de Morts i Cristians de Boquerón de l'any 2025. Ens han plegat esta documentació i anem a fer un anàlisi més que qualitatiu, quantitatiu, perquè n'hi ha unes dades molt interessants i més enguany que va ser retransmetre per a punt. Altres anys sí que ha sigut, l'han retransmitit el que és la comarcal, televisió comarcal, també que el període Ontinyent, però enguany va tindre major difusió. I volien, ja que ens ha plegat aquesta documentació, la veritat és que molt interessant, un poquet desgranant el que va ser el desfile de l'entrada en números, sí, perquè després queda't en el vídeo perquè al final anem a veure sobretot la música, un anàlisi prou interessant. I comencem, que si no coneixes les festes de Boquerón, està composta per 9 filaes, 5 del bando cristià i 4 del bando moro. I la característica que té les festes de Boquerón és que cada fila té el seu capità i el seu alferes. Moltes m'han dit, no, el capità és el primer tron. No, en Boquerón són capitans o capitanes i després tenim l'alferes. La avantatge que té l'alferes és que és el capità a l'any següent. Per tant, té un any d'entrenament i està molt bé perquè si no se'n passa l'any volant. I en el dia de l'entrada, la veritat és que l'esforç que fan les capitanies està molt bé perquè són 9 boatos que vas a veure en el desfile. I després també, últimament, els alferes afegint també un xicotet boato, per tant, la veritat és que fa molt distraguda veure l'entrada de Boquerón. Comencem amb les primeres dades, que són els components de cada fila. I tenim, tenim del bando cristià, tenim que els espanyoletos són 221 membres. La fila de granaers són 172, els contrabandistes 213, els terç de suavos 430, que és la que més del bando cristià i del bando en total, i tenim la fila d'estudiants en 109 components. Com podem veure en la gràfica, veiem que els espanyoletes són un 9,3%, els granaers un 15%, els contrabandistes un 8,6%, els suavos són 37,6% i els estudiants un 9,5%. I ara apleguem al bando moro. Tenim els moros vells, que són 281, els marrocs 343, moros marins 293 i mosqueters, que són 379, que són els que més són del bando moro. Com t'hauràs fijat, els mosqueters estan en el bando moro. Normalment solen estar en el bando cristià, però és que Boquerón ve de la soldadesca en 1860 i aquesta era una de les últimes files. A l'adaptar-se a les festes de morts i cristians, volien ser els últims com feien en la soldadesca i per això apareixen els últims en el bando moro. Així veiem els percentatges i tenim que els moros vells són el 21,7%, els marrocs el 26,5%, moros marins el 22,6% i els mosqueters 29,2%. Tenim que els components totals de festers en Boquerón són de 2.441, el 46,9% són cristians i el 53,1% són del bando moro. I si això ho extrapolem a lo que és la població de Boquerón, que és un dado molt curiós, és que de tots els habitants de Boquerón, els festers són el 59,3% i els no festers és un 40,7%. Després, una altra dada que la veritat és molt curiosa és el recorregut que es fa el dia de l'entrada. Comença el recorregut en el carrer València, baixa el que és Batalla de Lepanto, i després, en el que és el Ravalet, que és el tram, la veritat és que és un tram molt típic de Boquerón, perquè a més són carrers molt estrets, n'hi ha moltes curves, i mira, així vaig a veure el recorregut que té l'entrada de Boquerón. És una distància d'uns 910 metres, un desnivell positiu de 9 metres, el negatiu de 23 metres, l'altitud màxima, que són 641, i la mínima són 615. Sol ser una durada d'uns 50 minuts i la velocitat és de 1,09 km per hora. La veritat és que és un recorregut curt. Si comparem amb altres poblacions, com per exemple Ontinyent, que té 1.100 metres, o Alcoi, que té un poc més, 1.200 metres. I a continuació, gràcies a aquestes dades, anem a veure el temps que va durar cada fila en el desfile, perquè n'hi ha una coseta que, n'hi haurà que estar en compte perquè no s'allarguen ni hagin tallons. Comencem per el bando cristià, tenim que els espanyoletos la duració és de 32 minuts, la fila de granaers són 28 minuts, els contrabandistes 16,
3 de suavos 44 i els estudiants són 30. Podem veure així el gràfic, pues, un poquet la duració i el número de membres perquè el facis una idea. I ara passem a lo que és el bando moro. Tenim que els moros vells van a tardar 59 minuts, els marrocs 38, també el mateix temps pels moros marins 38 i els mosqueters 25. És el que està dient. Els moros vells van a tardar 59 minuts. Així veiem també la comparativa dels minuts i els membres de cada fila. Així que veiem en aquest gràfic pues, que els cristians ocuparien un total de 48,4% i els moros un poc més, 51,6%, ja que la fila de moros vells du molt traje especial, moltes bandes de música que veurem a continuació, no te'n vagis, perquè són dades supercurioses. I la duració de l'entrada comença a les 4:30 i acabarà sobre les 10:30 de la nit. Bueno, anem a veure pues, el còmputo total en lo que van a participar en l'entrada de moros de Boquerón este any 2025. Un total de 15 esquadres oficials, 11 cops o blocs, 55 esquadres especials, després tenim 6 esquadres infantils, 33 carrosses artístiques, 10 carrosses infantils i 3 ballets. I ara, a continuació, anem a veure el que són les bandes de música, que és una part fonamental en les festes de moros i cristians, i que el repertori, la veritat és que és increïble. Anem a veure, de part del bando cristià, pues, van a participar la fila d'espanyoletos 8 bandes, la de granaers 5, contrabandistes 3, 3 de suavos 9 i 6 la d'estudiants. Per part del band moro pues, tenim 12 la de moros vells, per això comentàvem, per això la durada, 12 bandes, marrocs 7, moros marins 9 i el que són mosqueters 6. En total van a participar 65 bandes de música, de les quals són el 47,7% del bando cristià i el 52,3% del bando moro. I així anem a veure perquè es toquen una sèrie de peces, cada esquadra pot triar una, dos o tres, i tenim uns datos molt interessants perquè tenim, mira, esteu datos perquè el que vol dir és que 53,3% úniques, que és que es toquen una volta, i el 46,7% és que es repeteixen. Poden tocar-se 2, 3, 4, fins a 6 voltes la mateixa peça. I això és una cosa que n'hi ha que tindre en compte perquè el repertori és brutal i bueno, pues, ara veurem a continuació el rànquing d'aquestes marxes que es repeteixen prou. I quines són aquestes peces que repeteixen? Pues mira, pues tenim les següents. Tenim Tabal i Saragüeix 6 voltes, Estudiante Pinturero 5, bueno, això ho entenc perquè és la pròpia fila i bueno, pues, la veritat és que la toca en diverses ocasions. Després tenim Mai Sabel 4 voltes, després en 3 voltes tenim Aragonesos 99, Tino Herrera, Aralc, 2 vegades tenim Caridad Guardiola, El Tito, Lágrima, Mesnada, Víctor, Reina de Fiestas, Creu d'Arsúe, l'Ambaixador Cristià. Bueno, pues la veritat és que en el repertori que tenim de música, marxes cristianes i passodobles, pues podem evitar aquesta repetició i després tenim, per la part del band del moro, tenim úniques un 52,1% i repetides un 47,9% de 73 peces. Quines són les que es més repeteixen? Pues tenim, mira, 5 vegades l'entrada de moros, 4 voltes Roperia Chimo, Ali Gebabas, Spiros, el moro del 5, Chollat, Éxodo, Chabat, i després tenim, bueno, així 2 voltes, pues, els moros vells, Cisco, Chimo, lo mateix. Pues és una llàstima que, bueno, pues en el repertori musical que tenim en Boquerón, pues que repetisca tantes peces, més de la meitat es repeteixen. Quines millores? Pues, bueno, pues la varietat en peces. I mira, tenim perquè tingues en compte, mira, este és el de música suava i este és els monos vells boquerentins, que són composicions d'ací. La veritat és que poques sentiran de les nostres, no? O sea, és una cosa que tenim que reivindicar, no? El nostre propi patrimoni musical i dels nostres compositors locals també, pues que Boquerón siga un altaveu per exportar-lo a la resta de festes de moros i cristians. Dis-me què t'ha paregut
baixen comentaris i a veure, quan visques l'entrada de Boqueret, pots comentar així també. Festa avant.